dies a la celebració del Barça, que va acabar, com suposo sabeu, amb centenars de colpejats, 30 i pico hospitalitzats, i pel moment que ja tinguem identificats 4 persones que han perdut la vista en un ull per culpa de les pilotes de goma. Des d'aquí denunciar que l'estat espanyol és l'únic estat de la Unió Europea on la policia encara continua utilitzant piloteres que desgraciadament en el passat han comportat exactament el mateix, gent que ha perdut la vista, gent que ha mort per culpa dels cops que han rebut, gent, bueno, i perdó, anava a dir gent, però no, en realitat és el cap de la Guàrdia Urbana de Barcelona que va perdre la melsa. Bueno, com era d'esperar, tots els polítics professionals han sortit en defensa del seu braç armat i violent, que són els Mossos d'Esquadra, i carregant contra aquests simpatitzants del Barça. Bueno, volia començar amb això perquè el que queda molt clar és que ells no tenen cap tipus de problema en utilitzar la violència i no tenen cap tipus de problema en defensar-la. I també us dic que, per començar, si arribem al Parlament Europeu, el primer que farem és portarem unes quantes pilotes de goma d'aquestes i els hi tirarem als eurodiputats del Partit Popular i del Partit Socialista a veure si els hi fa molta gràcia. Bueno, l'Einstein, que era un científic, va dir que si busques resultats diferents no facis sempre el mateix. I jo crec que aquesta candidatura reflexa exactament això. És una candidatura que sota la bandera de l'internacionalisme ha posat gent treballadora de Castella, dels Països Catalans, de Galícia, d'Andalusia, d'Aragó, de Canàries, enfront i per confrontar-se obertament contra aquesta Espanya imposada a cal i canto, mitjançant una Constitució pactada entre els franquistes i els nous polítics professionals en aquell moment del Partit Socialista Obrer Espanyol i el Partit Comunista d'Espanya, dedicats a ficar por